aquesta setmana el teu rotllo amb l'exhumació d'aquest any, les teves visites al cementiri. La incineració? Això és el que l'església hauria de fer, no tot aquest posadiner. Aquí de nosaltres es deixaria cremar, Ningú? Ben aviat et refereixes a alguns rumors en concret. Ah, jo no faig cap cas de rumors, doctor. Resulta que només era un cas ridícul de merda de conducció alcohòlica típica tòpica. Jo resava perquè fos només un rumor, un safareig malintenció.